Adiciamo a episodi 12 su 14 della nostra conferenza e ho che savanzo, mes, che ho in caro talmente causa sapere amasso. Alla vese è classamente UNESCO nei pasi in label turistica, coca che ho compreso, e che demanda d'un al contrario conoscenza etnografico e sociologico delle pratiche, e también azius capa la popolazione e as portages della tradizione. Alla vez in plus 2015 che s'ha passat un piede de causes e che so che vi vull explicar appena a voi. Nosaltres stau començant en plus d'anado 2000 che hem un treball de recull d'aquest patrimoni cultural immaterial PCI en comença come en coserans, so che mos permet d'amassar un materio precioso sus tutte les formes d'aquest PCI. A sotau que mos permet també de publicacions articles en ta explicar aquestes pratiques e també que mos ha permetut de comunicacions en diferents col·loquis e simposis internacionals on eren invitats de costos representants universitaris de Catalunya com d'Andorra en ta explicar quina és la realitat de la gesta ací. Donc, per exemple, en 2017 a Reus e més recentment aquest autunno número 2019 a Andorra la Vella. En perlungament de classament que participam a trobades fallaires en Tavallacós a laquelle IAD Transpirenenc. Ta plan c'est la consciència de la valor de la cultura tradicional e de patrimoni pirenenc que è més popular e donc a la vez respectado e ajudado pels elegits, per les institucions e les administracions de l'altre costat de les muntanyes que ensajam tot un de coordonamos e d'actuar a massa en ta anar més endavant. A tau que participam amb l'Universitat de Lleida a un projecte pedagògic transpirenenc en ta les escoles e col·legis en ta coneguer el territori a través del seu patrimoni cultural immaterial. E pramo que la cultura che è de totes e en ta totes ajustau comences que ens tot a tous de terreny e donc ensajam d'anar a l'encontre del món en tota simplicitat per les carreteres ensajar de portar aquella rabiada, aquella consciència de juec pels vilatges, donc per conferències, escamis amb el món de com ho hem així virtualment e també animacions per a les escoles. E que també en aquest sentit que hem bastit una exposició e un nivell d'acompanyament que hem així, útil de democratització tot public e de tot ce que cal saber sobre la qüestió de Sant Joan en Comenge Barussa. Donc, podeu comandar sur oralitatdegascogna.net e que haurà zatau un condensat de tot ce que cal saber e de tot ce que hem dit així. Ja hem parlat de la marginalització de la gesta, de la tradició confidencial e pla fragilitzades, que hem de cos vilatges pla petits amb poques persones en ta reviure la tradició. E donc aquí tot que pot disparèixer d'avui en demà. A la vez aquí rehuec que è come un crit in deserto, un crit amunt en ta digue che è massiu. E la mentà de las maisús que son barrados, de cose las arruningueros que slecon en las maisús, mes que m'encaro vius. A la vez en ta ajudar a que munde isolats, e també en ta ajudar es que von reviscular la gesta en d'autes endrets que mos semblec indispensable de lançar un hialat haiaire, una federació dels actors de la gesta, que siano comunes, associacions o persones individuals, en ta explicar-les el que es passa, ballar-les també en consciència de la gran valor de ce que saben e crear una dinàmica en territori, d'uns canvis d'idees, de saberes e sobretot de braces en ta Més concretament encara que mos segoi de transmetre els gestes e el gust de la tradició. Dos estagis de haiots, de fabricació de haios a Morrejau, en ta restau passaports, amb Philippe Reuge e Bernat Menetrier Mercadal, que les saludi aquí, e un estagi de manipulació de haios a Sarp, a l'Aiguan, en ta Total Festum 2019. Que cauhe gran tapatge can salugue e char en ta ruge, bruixos e pudueros. Aquí els gafets ja seran contents de bujar tant que poden
de tutar en escarcols, en as cornos, a buho chi pot, a cotio che i culturo vivo, che in profitti chi in ta felicità es gafes de munta uban de luchun e de sarp, alla igual che buher in tan che puderen, che la vostra musica che intenez aquí alla debutto de cada episodio in generic, donc speri che va continuare a tau, sustot, e che va insegnar co as vostres compagns. E dar element, donc, accompagnat ben exactus de la tradition en tot baiales consells. E donc tot aquò que demano da hulas de mes en mes e que vos hi demoram, que són exemples que cau desenvolupar per tot, mes que hi ha ben d'autres idees que mos cau inventar. E na podem passar e na volem passar sense vosaus. E patrimoni immaterial e patrimoni cultural immaterial sei viu che una è collettiu, imaginatiu e participatiu. Perché pas immaginate che tutorial de fabricazione de raios, sustot immaginate accompagnare cada anno de mes e meses mainages per terreno la tradizione e ta religar restos de tuteran e cicle de la natura. Se volem illuminar cada mes e las neses de Sant Joan per comenge, que avem besoin de la vostra participació e de la vostra imaginació e implicació. Tal. Non que vos deixi meditar e sustot que em van parlar ara mateix per comentaris. E se non, portar-vos pla e si atalit. Ademam, adixats.